Bé, anem acabant ja, queden 2 panells només. Sembla ser que n'hi ha un desconeixement generalitzat d'aquesta situació per part de la ciutadania del País Valencià. El que passa és que realment els diaris apareixen informacions que indiquen que això passa i algunes que denuncien que això passa. Anem a fer un xicotet resum d'algunes de les que han aparegut en els últims mesos. Per exemple, mireu aquesta. Vicente Boluda, presidente de Asociación Valenciana de Empresarios. Quiero el pacto fiscal para la Comunidad Valenciana. El pacte fiscal consisteix en que un territori administra tots els impostos que se generen en ell i després es reparteix conforme creu convenient. A banda, paga una quota a l'Estat per serveis prestats i una altra quota per solidaritat, que evidentment no serien ni molt menys aquests diners, els 5.575 milions d'euros que ja han comentat. Clar, ho diu el president de l'Associació Valenciana d'Empresaris o ho diu la Cierval, també ho diu l'oposició al govern de la Generalitat. També queda una cosa un peliu estranya, perquè si això ha passat durant 30 anys i en Madrid han hagut governs del Partit Socialista i del Partit Popular, en la Generalitat Valenciana han hagut governs del Partit Socialista i del Partit Popular, que ara es tiren els trastos entre ells, realment no té massa sentit. El president Fabra, en una informació apareguda el 21 de setembre de 2012, reivindica pel País Valencià més legitimitat que Catalunya per a un millor finançament. Doncs sí, té raó, tenim més legitimitat fins i tot que Catalunya. No es diguen que ells no tinguin legitimitat, que la tenen, però nosaltres en tenim més. No només aportem a territoris més rics, sinó damunt som més pobres que la mitjana, cosa que no ocorre en Catalunya. Si ells es mereixen i demanen el que és d'ells, com a mínim, alguna cosa s'hauria de fer així. Per tant, jo aplaudisc que el senyor Fabra reivindique aquesta legitimitat que tenim la ciutadania del País Valencià per reivindicar un millor finançament. Com dia, la notícia és del 21 de setembre de 2012. La notícia del 25 de setembre de 2012 és que Fabra renuncia a demanar una millora del finançament del País Valencià. Res nou en l'horitzó, sempre és el mateix. S'arrima el 9 d'octubre, anem a fer unes declaracions i després les desmentim. S'arrima el 25 d'abril, anem a fer unes declaracions i després ens tirem arrere. Clar. Mireu si la cosa és important. Diari Levante, 21 de gener de 2013. Germà Bel, economista per la Universitat Politècnica de Catalunya, que actualment dona classe en els Estats Units, diu que, en una entrevista, diu: el déficit fiscal valenciano con el Estado es absurdo y muy perjudicial. El caso valenciano no tiene parangón en ningún país y es similar a una extracción colonial de rentas, que això em recorda exactament el mapa de 1854 que havíem vist. És exactament el mateix. I sí, es diu extracció colonial de rendes. És un espoli fiscal el que patim.